El Partit Popular proposarà al Parlament que el català deixi de ser un requisit per accedir a la sanitat pública balear. Segons els conservadors, la política de l'anterior govern del pacte, que exigeix aquesta llengua per accedir a una plaça, i ha limitat l'accés de molts professionals de la salut. Els populars volen que el català sigui valorat com un mèrit i no com un requisit, perquè diuen que les illes no es poden permetre privar els ciutadans de bons especialistes per qüestions lingüístiques. Tot i això, el decret que el pacte va aprovar fa 2 anys permetia a qualsevol persona qualificada optar a una plaça sense que se li exigís un certificat de català fins al cap de 2 anys. A més, i com a excepció, preveia que en cas de manca de professionals, el català deixés de ser un requisit per als metges.